Tu qui em deu diners, ho saps, oi? Que la rentadora de l'esquerra se m'ha empassat la moneda. No em pot tocar el cul sempre que vulgui només perquè és la moda del bar. La senyora Antònia diu que el pa val una moneda, un cafè una moneda i mitja, el metro val 2 monedes i rentar la roba val una moneda, ho diu aquí. I em vaig adonar que no tinc per què aguantar tot això. Estàs aquí perquè necessites la feina. Tu aguanta. I se l'ha empassat la rentadora de l'esquerra, la meva moneda. Així que, en realitat, avui, rentar la roba val 2 monedes. I que em feia fora? M'ha dit que em feia fora. Ets un tio sol? No tinc sort, tinc monedes. Ah, clar. Ets un tio amb monedes. A mi m'encantaria marxar de vacances. No sé, a la platja. Si tingués diners... Adéu, imbècil! Me'n vaig a Santorini! Si està bé Santorini, oi? Sí,